Conèixer les ofertes de treball actives, els cursos de formació amb inscripció oberta o la qualitat de l'aire de l'Hospitalet. Tot això és possible a través del panell d'informació que ha posat en marxa l'Ajuntament, on es mostra què està passant a la ciutat i quina és l'actuació municipal fent servir dades en temps real. Propostes com aquestes són possibles amb l'arribada de l'era digital i com ho aprofiten les administracions. Creiem que àmbits com la participació, la interacció, la gestió del coneixement poden canviar la manera de relacionar-nos entre governs i administracions públiques i ciutadania i també generar noves oportunitats a molts nivells, no només a nivell econòmic, sinó també a nivell social, a nivell d'interacció, a nivell de construir democràcia. Com incorporem a la ciutadania en el disseny de les polítiques públiques? Aquest és un repte molt important. Com aprofitem les dades per oferir serveis que siguin serveis públics digitals, proactius i personalitzats al ciutadà? Després també com aprofitem per canviar la nostra manera de treballar dintre de les administracions, incorporant les noves competències digitals, incorporant també les tecnologies emergents, per tant, tenim molt a fer, però això sí, amb el ciutadà. De fet, la relació entre la ciutadania i els ajuntaments ja està canviant. A l'Hospitalet, per exemple, s'ha incorporat com a canal de comunicació la plataforma LH on participa, que centralitza els processos participatius a la ciutat i on els veïns poden consultar-ne tota la informació. O també l'àmplia oferta de tràmits telemàtics que es poden realitzar a través dels webs dels ajuntaments. El 99% dels ajuntaments de Catalunya ofereixen serveis de tramitació electrònica a través dels seus webs. Podem parlar també que al voltant del 99% dels ajuntaments de Catalunya tenen uns espais de transparència en què publiquen molta informació de la seva activitat dia a dia, o podríem parlar, com un altre exemple, que avui en dia, l'any passat, l'any 2018 concretament, doncs es van realitzar 40 milions d'intercanvis de dades entre administracions, que vol dir que el ciutadà va deixar de tenir que presentar documents en els seus tràmits dia a dia, 40 milions de documents. Això és un gran estalvi i un gran benefici pel ciutadà. Tot i així, encara queda molt camí per recórrer, i és que l'arribada de l'era digital no només ha de permetre a les administracions oferir serveis més personalitzats, sinó, sobretot, tenir en compte el ciutadà a l'hora d'elaborar polítiques públiques.